de la vainilla. Avui us explicaré com registrar-nos en el Canva. El primer que hem de fer és anar a internet, a Google, i posarem Canva. C-A-N-V-A. I donem a l'intro i cliquem a la segona web que apareix. Com ens hem de registrar? Doncs cliquem aquí on posa Regístrate con tu correo electrónico. I hem d'omplir el que aquí ens indica, amb el vostre nom, el vostre correu, que vosaltres ja en teniu, i la contrasenya. Apunteu-vos-la bé per en recordar-vos. I ja ens hem registrat a Canva.